Va, doncs ara sí que comencem. Això és el Fòrum Indigestió. Bueno, fa 17 anys que ho fem, no? Ho hem fet 17 vegades amb aquesta, i la cosa és molt senzilla, vull dir, o molt complicada, però el que està clar és que hi ha 8 persones que, a les que convoquem per dir durant 5 minuts, i no més de 5 minuts, alguna cosa a l'entorn de la cultura, que hi ha un músic, en aquest cas el Guille Caballero, que mira, presentem el músic el primer avui, perquè ja estava sonant. Sí. El que també convoquem perquè vigili aquesta gent i apuntar-li, acompanyi els seus moments musicals, o inclús es posi a tocar si veu que estan parlant més de 5 minuts, és el moderador, de fet, de la cosa. I després hi ha més gent a la que convoquem, a la que ens convoquem, vaja, a escoltar, a veure què passa aquí i tal, i després a xerrar una estona i tal. I res, estem molt... estem contents de fer-ho aquest any aquí, a Vallcarca, i contents perquè hem estat molt ben acollits per l'Assemblea de Vallcarca, dins les festes, i perquè això és una neura que teníem, bueno, que fa temps que tenim, 5 o 7 anys, no sé, o diverses neures alhora. Una era fer el fòrum al carrer. Aquest fòrum, en aquestes 17 vegades, alguna vegada l'hem fet en llocs tancats i tal. Llavors, fer-ho a l'aire lliure fa temps que és un repte. Vam fer-ne unes germanetes, que era una aproximació a això. I aquí, doncs, mira, mentre el temps en respecte i tal, doncs està guai, no? I també perquè gent que no està habituada a venir, doncs que s'ho trobi, no? I l'altra cosa és perquè també és una constant en el fòrum buscar l'espai de trobada entre cultura i moviments socials, vull dir que en les persones que hem convidat, i és una relació, jo crec que normalment complicada, a vegades són com dues cultures diferents, o hi ha una miqueta de diàleg complicat, i de fet ho hem intentat amb més llocs, amb més espais. Bueno, germanetes ja he dit que ens va anar molt bé, però en altres llocs que ho hem intentat no ens n'hem sortit, perquè, bueno, perquè no... I aquí ha sigut molt fàcil. Vam anar a l'Assemblea de Vallcarca, ens van dir quines coses més rares feu, però ens van escoltar amb interès i hem tingut molt de suport d'infraestructura i tal. I ara, Iro, no sé on estàs, si... Estàs... Pues si vols dir alguna cosa com a vallcarquí anfitrió. President! Que ell ha sigut... Tot això és col·lectiu, però també és personal, i ell ha sigut el pont, una mica. Bueno, pues res, dir-vos que benvinguts a Vallcarca, els que ho coneixíeu, i els que no, benvinguts al nostre petit barri. És un barri molt humil, aquest és un espai, pels que no sapigueu, recuperat pel veïnat i per la gent lluitadora. Nosaltres ens coneix per la nostra lluita contra l'especulació, contra l'Unió de Navarro, però també ens agafa de fer tot tipus de coses, i també ens agrada pues, que no només se'ns conegui per això, i per això vam apostar aquí amb el Jordi, que tenim una bona amistat, per fer el que nosaltres diem un ataque difuso, que és que no sabíem per on agafar-nos, que no sabíem identificar, que si som els dolents, que si som els ocupes, que si som els antiespeculadors, però que també som una mica culturetes i també som reveros i som una mica de tot. I estem realment encantats, per això va funcionar aquesta simbiosi amb indigestió, i que us ho passeu molt bé. Benvinguts a Vallcarca i a la seva Festa Major Llibertària. Gràcies. Vale, i això d'indigestió que estem esmentant, doncs sempre costa d'explicar-ho una mica, però per dir-ho fàcil, és un projecte que va a l'entorn de pensar la cultura des d'un lloc no sectorial, no des dels artistes, no des dels gestors, sinó pensar que la gent en general tenim un paper en cultura, i les coses que fem en una revista que es diu Nativa o en els fòrums o tal, més o menys busquen això, tot i que molta gent de la que hi participem a Indigestió, doncs sí que hi treballem en cultura, però busquem un desplaçament respecte al nostre lloc habitual. I dins d'aquest procés, des de fa un any i mig, alguns ho sabeu i d'altres no, perquè per altres serà nou això, estem muntant una cooperativa, i llavors almenys a la gent, com que és molt llarg això, que fa un any i mig que estem darrere d'això de la cooperativa, almenys els que n'heu sentit parlar us volem donar notícia. I el Quiman ràpidament us farà 5 cèntims d'en quin moment estem. Buenas, m'ha caigut el paper de parlar-vos de la cooperativa, així de cop, m'ha caigut mal entrat ahir, o sigui, no ho tinc molt preparat i porto xuleta.
tenia una entrada preparada millor, baixant de la Figuera i tal, però com hi havia això del temps no ha pogut ser. Bueno, estem fent una cooperativa que encara no té nom, o sigui que li diem la cooperativa, és un projecte paral·lel a Indigestió i fa ben bé un any i mig que li estem donant voltes, ens estem apretant molt al cap, estem discutint, estem traient idees, val? I ara a l'abril així vam fer una trobada a l'hangar i vam decidir que, a més de pensar, doncs, també podíem veure com anava la cosa si actuàvem, val? I llavors ens hem posat mans a la obra. Bàsicament el que hem rescatat de l'etapa de conceptualitzar i discutir i tot això és bàsicament el que tenim aquí, que és que hi ha una comunitat, hi ha tot de gent que més o menys molts ens coneixem, d'altres no, algú coneix a un, l'altre coneix a l'altre, però que és gent que té inquietuds i que està allí i llavors l'objectiu, si hagués d'anomenar un objectiu, seria reunir aquesta comunitat àmplia, no? Que gaudim tots els que venim aquí, obrim els fòrums i tot això. Anava per un moment, se m'ha creuat aquí el d'eixamplar la base, però té reminiscències d'altres coses i no ho faré. Però bé, bueno, passant a la definició, val? Tocant de peus a terra una mica aterrant, per un cantó, suposo que molts dels que esteu aquí coneixeu la revista Nativa, per un cantó, part de la definició d'aquest projecte de cooperativa és el Consell de Continguts, dels continguts que hi han d'haver en aquestes publicacions. No sé, suposo que molts dels que esteu aquí esteu familiaritzats amb tot el que passa a Nativa al voltant com a comunitat també. I després, una altra congressió és fer un fòrum, que és bastant això que tenim aquí, però organitzat des de la COPE, no des d'Indigestió, sinó d'aquest projecte cooperatiu, que tindrà lloc el 29 de novembre, i animo, si està obert, a tots els que esteu aquí, a qui vulgui participar. Podem parlar al tercer temps, o sigui, quan acabem el fòrum a l'hora de les birres, i poca cosa més. Vaig tirant milles, no? I que comencin els protes, que tenim ganes de saber el que ens expliquen. Som-hi! Vinga, ja. Llavors, la primera persona que parlarà és el Fede Castro, que és ell. I ell és disjockey, d'una banda, d'altra banda, fet de cambrer aquí a la Riera, i pensàvem que això era també un bon, a la bodega a la Riera, i que era un bon enllaç per obrir foc. I com es diu això? Imposiciones de la contracultura, no? Ja ha posat de títol a la seva intervenció Imposiciones de la contracultura, que, bueno, no sé, ja es veu a venir que aquí això va en sèrio. Acostuma a anar bé, la primera persona sempre està més tensa, tal, doncs si l'acolliu bé i l'aplaudiu, doncs... Bueno, bona tarda a tothom. El Jordi m'ha convidat en principi per parlar de reggaeton, fixeu-vos, Bueno, la cosa és que, com que tinc un lligam especial amb el barri, perquè vaig currar a la Riera, doncs diguem que estic com a casa aquí, no? O sigui, tinc molta família, molta gent coneguda i estimada, i per això m'ha dit de començar a mi. Esto no cuenta, ¿eh? Como 5 minutos, ¿eh? Volia començar parlant una mica... M'ha convidat com per parlar de reggaeton, per alguna conversa que hem tingut amb una birra, que se'm dona molt millor també quan estem amb una birra pel mig. Bueno, parlaré en andaluz perquè així me saldrà más fluido. Y alguna vez he reflexionado con él, ¿no?, sobre la estigmatización generalizada y unánime que hay en torno al reggaetón, sobre todo en según qué círculos, ¿no? Un día en una cena familiar con 30 personas de... Me quieren aquí en el barrio. Coincidía como todas las 30 personas de diferentes edades y estratos sociales, todos coincidían en la unanimidad de que el reggaetón era una música que era una basura, que era malísima, que era machista, todos esos estigmas, ¿no? Más allá de que os guste o no os guste el reggaetón, a mí me gusta en su contexto, me gusta no para buscar un referente filosófico vital, sino para bailarlo en una fiesta. Pues, bueno, más allá de eso... Me arrimo un poco... ¿Se'm sent? ¿Per allà?
Vale, vale. Ja m'he perdut. Bueno, això, que eren com un poco el tema de intentar buscar criterios objetivos para definir qué música es buena, qué música es mala, ¿no? Y luego la sensibilidad feminista que todo el mundo de repente le sale cuando se habla de reggaetón. O sea, peña que en su día a día no tiene ningún problema con el patriarcado ni a cada paso que dan ven patriarcado, pero el reggaetón es una música machista y horrible y solo promueve valores súper chungos para la juventud, etcétera, ¿no? En torno a eso, se me ocurrió cómo hacer esta historia de hablar de las imposiciones de la contracultura, en el sentido de que creo que muchas veces, sobre todo en los círculos, bueno, yo soy DJ, muchas de las fiestas en las que pincho son fiestas de circuitos alternativos, fiestas de alternativas, circuitos de economía social, etcétera. Y en estos círculos, ¿no?, pues observo cómo están estigmatizados ciertos estilos de música. Otra cosa que me pasaba, por ejemplo, era que fui a una fiesta hace poco en el garito donde yo pincho normalmente allí, en Sants. Las fiestas que yo hago de reggaetón, creo que hay como un 70%, en torno a un 70% del público son mujeres. Otro día fui a una fiesta de punk hardcore hoy no sé qué y había como un 80% de hombres, ¿no? Nadie se plantea que el punk sea un género machista per se, ¿no? Con todo lo testosterónico que es, y entiendo que muchas mujeres no se sientan identificadas con según qué modelo, ¿no? Entonces, bueno, a raíz de eso hice como un poco la reflexión de la calidad musical, ¿no? Cómo se prima muchas veces lo ideológico sobre lo artístico, ¿no? Y sobre todo en este tipo de espacios creo que era importante como tener en cuenta que más allá de que la música pueda ser una herramienta de transformación social, yo también he hecho música toda mi vida y siempre he militado y siempre me he movido en estos círculos, pero creo que no podemos olvidar que la música, al fin y al cabo, como cualquier otra creación artística, tiene la magia y la unicidad de hacerte sentir cosas y de llevarte a sitios y de interpelarte y de hablarte y de generarte sensaciones que, al fin y al cabo, pues, ¿por qué nos vamos a privar, no? O sea, ¿cómo ponerle el filtro ideológico a todo lo que escuchamos, o al cine que vemos, o a la literatura que consumimos, o a cómo vestimos, no? Al final acaba siendo un poco, bueno, como una imposición, ¿no? Por eso era lo de imposiciones de la contracultura. Mi reflexión era un poco esa, porque también veo como muchas veces la gente de según qué espacio prioriza mucho lo ideológico sobre lo artístico, y al final tenemos fiestas pues donde, no sé, en mi opinión humilde de músico con respeto por la música como arte, pues vemos productos, vemos cosas, como tú sabes, John, de dudosa calidad. Y nada, y creo que es como un factor a tener en cuenta, que creo que no debemos olvidarnos de reivindicar el arte por el arte también. O sea, está muy bien lo del arte como herramienta de transformación social, es genial. Yo cuando escucho un tema que me interpela y que además me mueve desde lo ideológico y me llega desde lo ideológico, es fabuloso. Pero también, no sé, me gusta Shakira, ¿qué pasa, no? O sea, ¿por qué no, no? Pues si a mí me mola ponerme un disco de Shakira más que ponerme un disco de Los Chicos del Maíz, que me parecen repugnantes, por ejemplo, pues oye, no sé, respeto para eso, ¿no? Ya está, y esa era mi humilde aportación. Thank you.
ja roda. Del fet hem de dir també que compartim un projecte que també amb el Joan i el Rodrigo, que estan per aquí, que es diu Disco Forum, i que si voleu després a l'hora de la birrada ho comentem més. Ens hem conegut allà, oi? I del Guille s'ha de dir també que ell té un vincle important amb Vallcarca, no ens extendrem ara, però ens semblava que anava molt bé fer un fòrum a Vallcarca, doncs que fos el Guille el músic. I bé, moltes gràcies. I doncs el següent és veureu que els temes no tenen res a veure el que diu l'un amb el que diu l'altre. Per això hi ha la música, per descansar, va una mica així. Això. És el Toni Casares, és el director de la sala Beckett, i bueno, no direm al Jordi, vam estar xerrant, això no, ja hem quedat en que no, perquè et menges un minut amb això, no? I quin títol hi has posat? Té un diàleg amb ell mateix sobre el artístic i l'excel·lent. Breu diàleg amb mi mateix sobre la dimensió política de l'excel·lència artística, per ser llegit amb lleugeresa. Ostres, em demanen que parli 5 minuts. No parlis de tu mateix. Sí, d'acord, però tampoc parlar per parlar. No desviar-se del tema, sobretot. Quin tema? Bé, tot això de la cultura, no? L'activitat artística, o millor, la mirada creativa, la mirada inquieta i la seva... La mirada creativa? Sí, sobre el món, però també fins i tot sobre tu mateix. L'artista ególatra, ja hi som. No, un moment. La mirada des de tu mateix, però també des dels altres, en relació amb els altres, vull dir. I voler donar sentit o altres sentits a través d'ella, de la mirada creativa, dic, i juntament amb els altres poder donar sentit a... Espera, em perdo, m'estic perdent. Els altres? La relació de la teva mirada amb la cosa política, vull dir, de tots, de tothom, una mirada que precisament perquè és molt i molt i molt personal, és també política. No s'entén, no tindràs temps. Espera, la consciència política que neix de la necessitat expressiva més íntima, sí, amb la voluntat de mirar-se al món i mirar-se un mateix des de perspectives diferents, noves o antigues, delicades o barroeres, però que et posen en dubte a tu mateix, i de voler construir món construint-te tu mateix i de retruc, si vols, la condició humana i l'espècie humana, si cal, però sempre, precisament, amb aquesta mirada teva. Perquè, sobretot, s'ha de voler fer bé, saber fer-ho bé, poder fer-ho bé, i si es fa bé, fer-ho bé, aquest és el tema... Sí, o potser malament, però malament expressament, m'entens? I la necessitat de compartir-ho per entendre millor, per desentendre millor. O no, tampoc. Potser per res, perquè sí, perquè un s'agrada a si mateix i l'altre, en canvi, s'odia a si mateix i un vol arreglar el món i l'altre diu que no hi ha res a fer i que tot és una merda i es posen a escriure o a pintar o a cantar o a jugar amb les noves tecnologies, però bé, amb sentit, amb plena consciència del que fan i del que provoquen, del que volen provocar. No em crec que no es vulgui provocar sempre alguna cosa quan comparteixes la teva mirada creativa sobre el món. O per seduir, no? N'hi ha moltíssims que s'hi posen únicament per seduir i de vegades aquests són els que ho fan millor. D'acord, per seduir. Ens hem tornat a perdre. No tant, ara s'entén, però s'hauria de concretar. Parles de fer-ho bé i de fer-ho malament. Una mica fort, no? Se'ns tiraran a sobre. Jo ho veig així. Crec que pot fer-se bé i que pot fer-se malament. Vull dir que hi ha creació reeixida, perdó per la parauleta, i creació no reeixida. Estic mirant d'evitar paraules com producte, resultat, producció artística, perquè això vincula la creació amb la cosa de la indústria i llavors es perd la dimensió cultural de la cultura. La dimensió cultural de la cultura? Aquesta és bona. La dimensió cultural de la cultura, tu ja m'entens, ja saps què vull dir. Perfectament, continua. Doncs això que... Merda, per on anava? Intentaves parlar de valor, crec, del valor de la cultura, del valor de la creació. Bé, malament, bo, dolent... Bo, dolent, jo no ho he dit, eh? I anaves directe. I et fotràs en un com es diu, berenjenal en català? Embolic, vesper, bullit... Ho he mirat al diccionari. Ho has hagut de buscar al diccionari? No calia, home. I tant que calia. Ho veus? Domini de la llengua, de l'eina de creació, tècnica, fer-ho bé, voler fer-ho bé. Ets un noucentista. Potser sí, però no és això. Em fas dir cada cosa? No és el berenjenal el que em molesta.
Continua, va, se'ns acaba el temps. Fer-ho bé i voler fer-ho bé és important. Forma part de la pròpia definició de la cosa aquesta. Saps què diu la Cerdà quan assaja una obra de teatre? La Cerdà, actriu, la Rosa Maria Cerdà. Sí, em sembla que és ella la que ho deia. O l'analitzaran. Tant se val. Ella deia, fem-ho bé, que si ho fem bé també agrada. Ah, molt bonic. I es pot saber qui estableix si la cosa està bé o no ho està? No, un moment. Compte, parlo de fer-ho bé, no de si està o no està bé. Hòstia, files prime, eh? Està bé, no està bé, m'agrada, no m'agrada. És d'abans d'això que vull parlar. Abans del judici de valor. Soc tot orelles. Fer-ho bé, voler fer-ho molt bé, és un acte de coratge abismal. És anar més enllà del que ja saps, del que ja tens sabut. És intuïció, sí, però per respecte a tu i per respecte als altres, és tècnica també. Rigor, ofici, domini, coneixement, sempre al servei del dubte, és clar, de la incertesa, de la por, del no conegut, del conflicte amb tu mateix i amb els altres. Caram, t'has posat molt sèrio. I espera, aquest voler fer-ho bé i en el fons no quedar mai satisfet, però això és un altre tema, l'exigència de màxima qualitat, màxim rigor, màxima honestedat, la, compta amb el que ara diré, la cerca de l'excel·lència, és ni més ni menys el que dona un caràcter veritablement polític a la creació artística. La resta, falòrnies i pamflets. Perdó? I si no m'interessa l'excel·lència, excel·lir és voler anar més enllà dels altres. A mi m'agrada la imperfecció. No, és que és més enllà de tu mateix que has de voler anar, per respecte als altres, precisament. Qui ha parlat de perfecció? La perfecció no existeix. La cerca d'excel·lència, en la mirada creativa, és la cerca del coratge. El coratge, sí, atrevir-se a compartir la imperfecció de la pròpia mirada, compromís amb un mateix, respecte pels altres, contradicció i confiança. Política pura, difícil. I tant, molt difícil, s'ha de ser molt valent i han de dedicar-s'hi moltes hores. Moltes hores, només els rics podran fer-ho. I una merda. Llàstima que ja han passat els 5 minuts. Bueno, demà continuem, no? Moltes gràcies als dos, al Toni i al Casares. Hem tingut algun dubte, si a veure si us havien de donar més temps per això, però no, hem anat tal com anàvem. T'ha quedat bé, no ho he dit, no sé. La següent persona que intervindrà és la Lucía Calvo, que està allà, i ella ha tingut dos títols. Bueno, ella és creadora i editora de continguts culturals. No sé què puc, no puc dir tot, oi? No? Un dels motius pels quals l'hem convidada és perquè pensem que a vegades ja veus gent que treballa en institucions grosses que no té veu pública, i per aquí teníem un tema, no? I ha posat dos títols a la seva intervenció. Primer li va dir Egos, pors i d'altres neures, idees minúscules per un entorn cultural més amable. I després ho ha canviat, ha dit que allò de les neures que era massa llarg i que li posaria egos, pors i humor i idees minúscules, tal i qual. Doncs l'aplaudiu i parlo. Gràcies, hola, bona nit. Vallcarca, gràcies per lo de creadora. Jo sóc més gestora. Sé que és una paraula que aquí en aquest fòrum no sé si agrada. Estic content, ja ho sé, volia posar-me un títol així una mica fort. I bàsicament perquè la meva feina, treballo al CSB,
els que tenen idees brillants i els que són enginyosos i els que influeixen són els artistes, els comissaris i els creadors. I jo formo part d'aquell matrix gris, que és l'administració i els gestors. I bueno, no és que estiga malament, però tenim els nostres rifirrafes amb aquesta, amb els altres, que són els creadors. No? Només dir que si us creieu una mica artistes o us sentiu artistes, us presenteu com a creadors, no tingueu tant recels amb la gent que treballem en l'administració, perquè també fem cultura i també estem aquí. No parlaré d'aquest tema, tampoc parlaré del CSB, però parlaré una mica de cultura. I el Jordi va dir que si podia parlar de tecnologia i vaig dir no, no parlaré de tecnologia perquè jo treballo en xarxes socials, en com fer, utilitzar la tecnologia per comunicar, i vaig dir no, aquesta vegada aprofitaré aquest fòrum històric i tan necessari per parlar del que em vingui de gust i em m'alliberaré, i parlaré d'egos, de pors i d'humor. Són tres idees que fa temps que em ronden pel cap i que crec que més gent que em coneixeu i amb les quals parlo les comentem. Podreu entendre i empatitzar amb elles o no. I crec que si controlem una mica els egos, sobretot si controlen una mica els egos algunes persones de les que després parlarem, si gestionem les pors i afegim aquest tercer ingredient tan important que és l'humor, viurem en entorns culturals una mica més amables, menys tensos, més oberts i més relaxats. Tindrem més bon rotllo, vaja. Ara em posaré una mica coach. Només dos aclariments. Les meves idees no tenen cap fonament científic ni intel·lectual, brollen del meu cap i del meu coneixement i de la meva experiència, i són idees minúscules perquè no tindran cap impacte en el sentit i la marxa de la cultura, això tan important del que debatem tant i tant. Allà vaig. Espero que em doni temps, eh? A mi pot-me camela. Primera micro idea: els egos. Aprende a gestionar tu ego. Quantes vegades hem sentit aquesta paraula en llibres d'autoajuda, en internet, en blogs i tal? Creieu que cal que gestionem els nostres egos? O són ells els que han de gestionar els seus egos? Noies, vosaltres sabeu de què parle. Sabem que hi ha molts senyors, també alguna senyora, que sap molt de tot. Així en general, tenen l'autoritat del saber, vaja. I se senten molt segurs i tranquils amb la seva posició privilegiada i l'exploten fins a l'infinit des de tots els despatxos i pedestals possibles i columnetes de diaris. I jo no tinc res en contra dels egos, si no, no estaria aquí fotent-vos la xapa, també tinc el meu ego, però el problema ve quan aquestes persones amb aquests egos tan grans afecten els nostres egos més normalets, més d'anar per casa, no? Em refereixo, ja sabeu, tots teniu algú al cap, aquests genis culturals, aquests genis excel·lents que són directors de coses i que ningú gestiona la seva capacitat creativa, la seva contribució a l'art, a la cultura, al teatre, a la literatura, però que amb tota aquesta carrera meteòrica que fan s'han deixat pel camí els valors, l'ètica i el tracte personal, ¿vale? Només deixo aquesta reflexió, hem de continuar ensalçant i respectant aquests egos artístics sense tenir en compte la seva manca d'ètica i de moral amb el seu entorn més immediat. Aquesta és la primera microidea. La segona seria les pors, o millor dit, com deixem de tenir por, i això em refereixo a una por molt d'anar per casa, molt de primer món, molt de persona amb necessitats cobertes, seria el meu cas. Em refereixo a la gent que som una mica covardes i que no ens atrevim a dir les coses. Sou molts, eh? No us penseu. Anem molt tots de valent, fent tuits i tal, però som una mica gagats. Com aixequem la veu contra injustícies, situacions que no són clares, contra la manca de transparència, com ho fem? I ara sí, parlarem una mica de tecnologia. En un món en què ens controlen tant, saben tant de les nostres vides personals, professionals, estem tan exposats, com parlar? Com parlar sense esquitxar-se? A ningú li passa això? Sóc l'única covarda aquí? Bueno, a mi em preocupa aquesta por i cada cop veig més necessari que es creïn espais comuns, potser aquest és un, per opinar, denunciar i sobretot construir. I no em refereixo a fer tuits a Twitter, eh? Ja ho sabeu que això, sinó em refereixo a espais on opinar no tingui conseqüències en les nostres vides i no tinguem por. I també penso en les institucions públiques on treballo, com crear espais on no només una persona sigui la que ens digui el que hem de fer i que hem de ser valents i fer la revolució,
sinó crear espais interns de reflexió, de crítica i d'autocrítica, sobretot, que ens fa falta, perquè puguem millorar la manera com funcionem i ens relacionem amb els altres. Aquesta dimensió cultural. No? I acabo ja amb l'humor, que és el que volia dir. Volia parlar de la inexistència d'humor en la cultura i utilitzar l'humor com una potentíssima eina de crítica social i política. Crec que ens fa falta més humor i utilitzar-ho com una actitud vital i que sobretot que es vegi que la cultura té els seus defectes, les seves tares, i que no som vaques sagrades. I això és tot, gràcies. Gràcies, Lucía. En principi, cap d'aquests discursos té res a veure. No? Després, a vegades, tenen coses, connexions rares. Passem al bloc informatiu. A continuació, té la paraula una periodista, la Júlia Bacardit. I perdona, que... Ja el diré jo. El dic jo. Ostres, tu. Mira, aquí el tenia memoritzat, eh? La veritat no està anunciada, és del que parlarà aquesta periodista. Endavant, Júlia. La veritat no està anunciada. Com que no se m'acudia cap títol més pretensiós, vaig agafar aquest títol i ara em veig obligada a dir-vos alguna cosa que tingui a veure amb la cultura, amb la tecnologia, que sigui veritat i que a més ho digui jo. Lamentablement, jo no puc anunciar res, perquè això d'anunciar és una cosa molt divina o molt del màrqueting. Jo només puc dir-vos de manera desendreçada que la tecnologia és aquí per quedar-se i que jo encara no disposo de cap aplicació per guardar totes les contrasenyes per totes les xarxes socials que faig servir. I el meu dubte és per què vull guardar les meves contrasenyes si Google ja sap totes les meves contrasenyes. Si no tenim ni idea de com fer servir la tecnologia, jutgeu per vosaltres mateixos si tenim o no punyetera idea de com fer que el món sigui més just del que ha estat fins ara, malgrat els GAFA amb Google, Amazon, Facebook, Microsoft i els drons teledirigits. I això que la tecnologia i la cultura formen part de nosaltres, van de bracet des que es va inventar el foc. Potser fins i tot abans, però el foc ho explica bé, perquè el foc serveix per cuinar el menjar, que és una cosa molt pràctica. I al voltant del foc sempre s'hi expliquen històries, que és una cosa molt, molt, molt impràctica, que és el que justifica totes les cultures del món. I si saltem del paleolític al neolític, conrear és cultura i és tecnologia. Cultura ve de cultivar, de fer néixer, de fer créixer alguna cosa a partir d'una terra que ja era fèrtil. Si hagués de definir la tecnologia, diria que la tecnologia en un sentit ampli és el que fem servir sempre
i que sempre hem fet servir per facilitar-nos la vida. És pràctica, és útil, sempre ho ha estat. De vegades és assassina o ens depassa o ens porta conseqüències traumàtiques inesperades. Però el seu motor d'existir sempre és que sigui còmode, que funcioni, que vagi més cap enllà. Jo recordo la primera vegada que em vaig sentir alienada i traumatitzada per la tecnologia. Va ser la primera vegada que va arribar la TDT a casa. No? Jo, la tele era un objecte còmode i pràctic que jo obria i alguna cosa sortia i de cop no podia, no ho sabia. La relació ha canviat per sempre. No? Aquesta alienació amb la tecnologia, que és una cosa que ve de nosaltres però que de cop es trenca i notes això. Per què? Per què passa això? On vull anar? On vull anar a parar? Doncs molt lluny, i no sé si hi arribaré perquè tinc massa pressa. Un dels problemes que crec que tenim amb la tecnologia és que comencem a engreixar-la abans d'entendre-la. Molt abans d'entendre i molt abans d'entendre les possibles conseqüències globals que tindrà. Quan internet es va popularitzar, no en teníem res, perquè a internet tot semblava gratis. Les ciutats canvien més ràpid que el cor dels homes, deia Baudelaire fa més d'un segle, i ara sabem que, 1, al món no només hi ha homes, 2, la ciutat que era París, tot allò que va colpitant a Baudelaire, no s'assembla una miqueta a totes aquestes big data que ens dominen i que no tenim nosaltres, que estan recollides per les grans plataformes GAFAM, que són tan poderoses que el mateix Donald Trump s'hi baralla. Però aquesta és una altra història perquè Donald Trump s'hi baralla per la dreta. Ara que estic a l'atur i que per fi treballo sense les interferències empipadores de camp amo i que l'únic inconvenient és que costa cobrar, sovint rebo correus que em recomanen cursos per aturats. L'últim curs que he rebut és sobre neuromàrqueting. La mateixa paraula ja genera com una mena de malestar distòpic, més distòpic que les meves mans tremolant aquí mentre recito això. I és que el progrés tecnològic té coses molt bones, però fa dècades també va fer possible l'Holocaust i ara ha fet possible el neuromàrqueting. Però rebobinem. Internet té coses bones. La idea que internet, exponent màxim actual de la tecnologia, és una xarxa i que gràcies a la seva manera horitzontal de funcionar pot promoure la solidaritat, és encertada. Ens podem preguntar quin tipus de solidaritat hi ha darrere d'un hashtag o d'un m'agrada o d'un retuit retuitejat centenars de vegades. La solidaritat virtual és light, sense sucre. I tot i així, segurament serveix d'alguna cosa. Millor solidaritat light que indiferència absoluta, millor transparència que opacitat. Les primaveres àrabs van encendre Twitter. Els resultats d'aquella revolució van ser insuficients i en alguns casos nacionals fins i tot contraproduents. Però la flama de l'horitzontalitat, aquesta idea de que alguna cosa es podia escampar així entre gent desconnectada que es parlen amb els uns als altres, va créixer. Es va fer possible, perquè internet és la gran xarxa. I una xarxa no és vertical com una muntanya o com una jerarquia. Una xarxa és horitzontal per definició. Fins i tot la xarxa de pescar és horitzontal. I si ara us vinc a parlar de xarxes de pescar és perquè veieu que la cultura i la tecnologia són causa i conseqüència l'una de l'altra. Perquè la cultura és molt més que els llibres i la programació del Teatre Nacional o de la Beckett. La cultura són maneres de viure, la cultura dona nom a la tecnologia. A més de gratuït, d'entrada a internet o la pàgina del servidor de Google, que és el que era internet per nosaltres quan va néixer internet, semblava neutral, inodor, incolor, innocu, horitzontal i internacional. Amb el temps hem sabut que depèn de l'IP que tinguis, la teva pàgina web tindrà unes limitacions o en tindrà unes altres. Ara ja sabem que internet, la mercaderia, són les nostres dades recopilades per unes poques grans plataformes que distribueixen la informació a altres grans corporacions que tossudament interessades volen seguir venent-nos serveis i productes que, de fet, no acabem de necessitar. El progrés ha portat els drons teledirigits que són tan higiènics que permeten fer matances sense ferir ni un soldat nord-americà, que després els soldats mutilats costen calés i al carrer ningú li fa gràcia veure'ls. No, ara, en sèrio. Al final no volem viure sense la màquina de vapor, ni sense el foc, ni sense els conreus. Una de les coses que la cultura ha de fer és pensar de quina manera podem fer servir la tecnologia en general i el Big Data per resoldre problemes que afecten la majoria. El Big Data només està al servei de les corporacions tecnològiques que obtenen les dades i de qui pot pagar aquestes dades. El Big Data ha de deixar d'estar al servei del màrqueting, perquè, desenganyeu-vos, el màrqueting és el mal, és la mentida anunciada. Davant de les conseqüències, l'únic que pot fer la cultura és emprenyar, fer una creuada contra el màrqueting, perquè, tot i que ningú té la veritat, podem dir que el màrqueting té la gran mentida. S'anuncia, insisteix que hem de vendre diferents coses a diferents perfils de persones de manera constant. Confon l'atenció al client amb l'amor, la confiança comercial amb l'amor, els clics amb la cultura. La cultura, des dels llibres que un escriu fins la vida que un aporta, és la lluita petita però intermitent contra l'estratègia de vendes de les corporacions. I avui resulta que les majors corporacions són del sector tecnològic. És un sector que podria portar-nos major llibertat i justícia, però que pertany a uns pocs. Thank you.
Los globos están listos. Tenemos tantos talentos que se han tocado y raro tener una vida poco realizada. Así somos mediocres, un poco más gilipollas. Quizás si nos unimos en la inercia, haya alguna esperanza. Y así repartamos riquezas, y así se acaben las guerras, y así las distancias sean cortas, y la sopa se sirva espesa. Quizás acontezca alguna vez la sociedad de la estupidez. Quizás me dé cuenta alguna vez que le he contado al revés. Moltes gràcies. Júlia, que tens un programa de ràdio, no? A més, estàs en una cosa que es diu Sota el pont o alguna cosa així. No el dic, bueno, és una cosa del barri. Ah, és una cosa del barri? General. General. Doncs ella està en un programa de ràdio que es diu Sota el pont i gràcies, Guille. El Guille sabia alguna cosa del que dirien i em sembla que es nota. Bueno, ara té la paraula, jo li dic al senyor Wikipedia, que segur que no està ben dit, i tal, a l'Àlex Hinojo, que és director de la Amical Wikimedia, i que ja ha posat per títol a la seva intervenció Biaixos cognitius i ètica informativa. I anem a veure què dius. Bona tarda. Aquí hi ha moltes de les meves fonts, i, o sigui que fa cosa. Internet és un canvi d'escala, bàsicament. Jo vinc a parlar-vos de la informació. Tots sabem que vivim en la societat de la informació, que estem basats en dades, però informació no és el mateix que coneixement. A mi m'agradaria una societat del coneixement. I parlaré d'alguns aspectes sobre com en relació a la informació. Val? Un d'ells és l'autoritat. Vivim, gràcies a internet, en un entorn on hi ha més emissors i més receptors que mai. Val? Això és bo. Què passa? Que això s'ha carregat el cànon clàssic de qui podia parlar, qui no podia parlar. Hi ha més soroll, hi ha més gent que parla de pipi caca, hi ha més odi, hi ha més de tot. Però en general hi ha més veus, i això és bo. S'ha ampliat la base, allò que no volíeu dir. Quan un sistema amplia la base, en general millora, però també guanya en complexitat. Diguem que si partim del principi que el coneixement no és un bé escàs, per què? Perquè es pot copiar, si jo sé una cosa i te l'explico, tots dos la tenim, no és com la cervesa que s'acaba, és un tema. Estar en una societat de la informació que podria arribar al coneixement, en principi seria una cosa bona. Què passa en aquest sentit? Que hem arribat a un moment, estem en un moment de massificació, ja tothom parla i hem perdut les jerarquies. Val? No, necessitem un filtre i els filtres ens els donen aquelles empreses.
Necessitem repensar el cànon. Existeix un cànon? El cànon és més divers? El cànon és necessari? Bueno, són preguntes que ens hem de fer en base a molt poc temps que hi ha hagut un canvi des que va sortir internet. Una altra de les meves dèries en base a la informació és la traçabilitat. Fa poc temps, durant el segle XX, tot el que és la cadena de producció va guanyar en traçabilitat. Ara mateix podem saber si els ous són de tipus 1, 2 o 3, si són ecològics, amb gallines al terra o en gàbies, no? Si hem aconseguit, com a ciutadania, demanar una traçabilitat per saber d'on venen els productes que consumim, tot i que encara ens enganyen, com és que no és possible saber d'on ve la informació que consumim? Cada vegada més és molt difícil saber. Per què? El periodisme ha deixat d'enllaçar quan diuen hi ha un estudi que tal. Els mitjans s'han convertit en sitges d'internet que no volen que surtis del seu web i llavors ja no t'enllacen cap a fora. L'hipervincle, com a tal que va ser un dels motors d'internet durant els anys 90 i 2000, aquelles grans empreses que a vegades l'estan tancant més. Des d'Instagram fins fa molt poc ni tampoc es podien posar enllaços, per dir-ho així. Val? I un altre dels temes en referència a la informació és el concepte de canal. Els canals que fem servir, aquestes grans plataformes, estan desdibuixant l'ecosistema clàssic, que és el creador de la informació, el canal, el receptor, aquella teoria de comunicació que estudiàvem al col·le. I ja no sabem què pesa més, si pesa més el productor, la font o el canal. De fet, mirem el Google o mirem la Wikipedia. No mirem les fonts de la Wikipedia ni mirem d'on coi surt el Google. Concebim el canal i el canal és la informació. Llavors, tota la jerarquia s'equalitza i és Twitter el dolent, o és Facebook el dolent, o és Gmail el dolent, quan podrien ser canals per difondre informació bona. En aquest sentit, un altre tema que m'interessa bastant és el tema de l'emoció en relació al fet cognitiu, val? En relació a la informació. La curiositat no és dolenta per ser. La curiositat i l'emoció són sistemes que estan bé per fomentar el voler saber més. Què passa? Internet, aquestes xarxes que hem comentat ara, funcionen com l'efecte aquell de quan hi ha un accident a la carretera que tothom frena per mirar. Saben, se n'aprofiten d'aquell morbo que tenim i l'exploten al màxim. Val? Què passa? Que això dona més clics. Ha perdut el rigor en benefici de l'escàndol. Per què? Perquè som humans. Les xarxes són un mirall dels humans que som. Tots cliquem el vídeo que surt un senyor que es va a fotre una hòstia a la piscina, o el vídeo de Balconi, o el que sigui, ens agradi o no. Es podrien fer servir per d'altres coses? Sí. La llengua es podria fer servir per tenir converses filosòfiques, però la majoria de la informació que compartim és informació mundana. Tot això, un altre dels canvis en referència a la informació que m'agraden és el concepte de cerca activa. Vivim als 90, ens passaven tots, anàvem a la biblioteca, anàvem a Montserrat, buscàvem informació. Ara tenim una menjadora d'informació. La informació ens arriba via feed. Obres el Twitter, obres l'Instagram, obres el canal que més us agradi i us arriba informació. No seleccionem què volem. Llavors s'ha perdut l'activisme, jo reclamo l'activisme de la curiositat activa, de mantenir una lluita activa contra els nostres propis gustos. Perquè si no, tots tenim aquella bombolla que ens arriba la informació que ens agrada. I ara l'activisme és recuperar aquella curiositat i sortir del filtre, del feed que t'arriba de la informació. I tot això, per acabar ja i aniré acabant, demano una ètica informativa. Per què? Perquè si estem determinats tots a nivell tecnològic com consumim informació, s'ha d'aplicar l'ètica a les decisions tecnològiques. És una de les grans demandes que hem de fer com a societat. Que aquestes màquines que fan aquests algoritmes, que no són neutrals pel que els ha decidit una persona, i que els algoritmes en general tendeixen a la convergència i no ens agrada la convergència. Per què? Perquè tendeixen a convergir patrons. A tu t'agrada això, però si a ell també li agrada, segurament t'agradarà el mateix. Els humans són molt més complexes i aquests patrons, aquests algoritmes intenten destruir o simplificar la nostra unicitat, el concepte d'individu. Llavors, una de les coses que hem de demanar és lluitar perquè aquest canvi d'escala sigui el més divers possible. Que passem de la societat de la informació i del coneixement i perquè aquesta divergència mostra noves possibilitats fins que estableix nous paradigmes.
Maquineo, maquineo, anunciava el Guille quan es preparava això i es veu que era una mica així, no? I densitat informativa, aquests de la informació, eh? Bueno, i en general el fòrum és una mica així, que com que cadascú parla de la seva història, doncs és un esforç per tots els guts espectadors, una cosa així. La següent que parla és l'Elsa Casanova. Ella és il·lustradora i dissenyadora, i ella li ha posat de títol a la seva intervenció "Culte a la còpia", i a veure què vol dir amb aquest títol. Hola, doncs bueno, jo us parlaré sobre la còpia, i realment el meu interès cap a la còpia va sortir d'un dia que estava fent scroll a Instagram i em va aparèixer publicitat de Gucci en el que utilitzaven les protestes del 68 com a reclam de la seva nova campanya Otoño 2018. I a mi em va semblar molt fort que una marca de productes de luxe es cregués amb la legitimitat suficient per apropiar-se d'aquestes protestes quan és bastant evident que no acaba d'anar amb el seu target. I això no és el primer cop que passa, però el que em va saber molt greu en aquest cas va ser que no hi havia comentaris desfavorables amb la campanya. I jo vaig pensar, si això hagués estat del revés, si les protestes del 68 haguessin estat propietat de Gucci i algú les hagués copiat, s'hagués vist en descrèdit per una gran majoria i l'empresa hagués recorregut a la justícia per denunciar-ho. Per tant, el que veiem aquí és que hi ha moltes empreses que s'aprofiten de la feina de creatius, freelance, de petits creatius, però alhora veten la reformulació de la seva pròpia imatge. Les persones que dominen, bueno, que tenen el poder, tenen les eines i el control necessari per aprofitar-se de les persones més dèbils. I això. Bueno, i a més, aquestes estructures de poder sempre han anhelat controlar lo fals. Per tant, el primer dilema que sorgeix en analitzar les còpies són que hi ha evidents desigualtats de poder i sembla que algunes persones puguin decidir qui pot i qui no pot copiar, com si l'autoria de cop es tornés relativa. Però en general la percepció que tenim sobre les còpies és d'associar-ho amb un concepte negatiu. O sigui, des del sentit comú contemporani, un autèntic artista, un arquitecte de veritat o una dissenyadora no copien. Això passa per dues raons, perquè mitifiquem la figura de l'autora, entenem a l'autora com a un geni creador i a nosaltres com a les espectadores de la seva firma, i a més els donem als originals una aura quasi d'objectes de culte. A l'Orient la percepció és totalment contrària. Copiar a la Xina, per exemple, és una forma de mostrar respecte per la seva manufactura.
Per tant, autoria i originalitat no són dos conceptes intrínsecs i invariables, sinó que depenen del context sociocultural del moment. I la tecnologia és un element clau que ens fa qüestionar aquestes coses. Va començar el segle XV amb la introducció de la impremta. Va ser el primer moment en què la tecnologia es va començar a utilitzar com a eina de reproducció sistemàtica acurada en un pla 2D. Amb la introducció de la cadena de muntatge i de la producció seriada, l'original va deixar de tenir sentit com una cosa única. I ara actualment que ens trobem amb la revolució industrial 4.0, el moviment maker té molta força. Tenim eines de fabricació digital com les impressores 3D i els escàners 3D. Estem en un moment on també ens hem de replantejar el significat d'original i còpia. Per tant, jo crec que la cultura no ha d'evitar la mimetització, però sí ser conscients que darrere de totes les coses hi ha una autora i un original. Jo crec que copiar des de la posició, com un acte crític, des de la posició del no poder i donant evidència de que hi ha un original i hi ha una autora i en cap moment fer-ho com un frau o amb una manera com de treure un benefici econòmic, considero que pot ser una manera de qüestionar o de curtcircuitar una mica l'estatus quo actual. Els nous processos d'autoproducció estan apostant per una filosofia d'obrir cada cop més les eines per l'intercanvi cultural. Si aquestes tecnologies han democratitzat els mecanismes de la còpia, les nostres percepcions davant de tots aquests conceptes també hem d'intentar que es reformulin i també lluitar perquè les relacions siguin més igualitàries que les que hi ha ara. Gràcies. Bé, queden dues intervencions i després ens anirem a fer una birra, o si no l'estem fent ja. Moltes gràcies, Elsa. No sé, ens ho hauràs de passar escrit, això també, que ho acabarem de pensar, perquè tenia densitat. La següent intervenció és de la Carla Alzina. La Carla Alzina és coordinadora de l'Ateneu Popular de Nou Barris, però no ve com ningú aquí, de fet, ningú ve a parlar dels llocs on treballa, ben bé. Sóc que saben coses perquè pels llocs on treballen. I també és activista feminista. Li ha posat a títol a la seva intervenció una cosa bastant poètica, o no sé. Un monstre mig mort fent els seus últims cops de cua. I tens la paraula. He escrit una cosa. Un monstre mig mort fent els seus últims cops de cua, em va dir.
mentre jo li deia que em costava fer de l'esperança una eina de lluita i sobretot d'anàlisi. Aquests dies pensava que si estic convidada aquí és per la comunitat, per haver-hi viscut, per haver-hi, per haver-m'hi organitzat, per construir cooperatives d'habitatge, per muntar manifestacions, associacions, i no faré tot el currículum activista aquí. Però faig poques coses sola, i una de les coses que faig sola és llegir, avui no. Pensar també ho faig amb gent. Everything is a remix, que diuen. I en aquella conversa, el monstre del patriarcat havia tornat a aparèixer. Sí, els incels són un bastió de gics emprenyats amb el feminisme creixent. Un últim cop de cua del monstre, em deia. I per qui no ho sàpiga, els incels són una colla de misògens emprenyats que es dediquen a assassinar dones perquè no satisfan el seu dret a tenir sexe. Poca broma. Això em fa recordar el primer episodi conegut de violació al ciberespai, que es va produir allà als anys 90 en un xat on es jugava un joc de rol. Un usuari havia usurpat les identitats virtuals de dues usuàries i les havia obligat a tenir relacions sexuals amb ell, tot per escrit. Es va crear un canal paral·lel al joc per debatre què havia de passar amb aquell episodi. S'havia de castigar l'usuari dins el joc i per tant acceptar que allò podia passar allà dins? S'havia de provocar una condemna digital de l'usuari i per tant començar a legislar dins el joc? Massa preguntes i algunes llums a les ombres. Calia instaurar una forma d'organització social, convertir una base de dades en una societat. I es van preguntar: com volem viure junts, juntes? Aquesta pregunta em ressona i ressona al cap. Com volem viure junts, juntes? I em ressona sobretot des dels límits per transformar la realitat, cap a aquest voler viure juntes. És real que sovint penso que el monstre del patriarcat, igual que el monstre del colonialisme, el del capitalisme, el del feixisme, viuen constantment embats. No obstant, penso molt més sovint que aquests monstres copten les nostres dinàmiques transformadores, els nostres gestos subversius. A vegades es pensa la comunitat com una massa cohesionada, uniforme i intangible. Altres vegades se'n parla com un encalaix de sastre de tot el que es vol viure, participat i referendat. Però sigui com sigui, tenim una necessitat de cohesió per la interdependència, la vida social, que va més enllà o més enquí dels nostres projectes socioeconòmics, polítics, ideològics. I és molt significatiu que l'acte fundacional d'aquella tasca organitzacional de la comunitat de jugadors de rol vagi a ser conflicte, una situació de violència. I és per aquí, justament, per la punta de l'iceberg, que és la violència, que també vam començar fa uns anys a repensar els espais d'oci dels feminismes. Ja ho sabeu. Com els volíem viure juntes? Des de lliure gaudi. Atacar les violències, concretament les patriarcals, volia dir crear uns espais d'oci pel lliure gaudi, caminant de la mà per fer un entorn, una comunitat que canviés les regles del joc del patriarcat. Fer-ho als espais d'oci implicava fer-ho amb i des de la comunitat. També implicava fer-ho en el marc de les relacions, que és el que descriu el que fer en l'oci festiu. Per tant, implicava fer allò que volíem fer juntes. Ara se'n diu corresponsablement. Jo també diria còmplicement. Com diu un amic, el racisme també es combat fent-nos amigues. I és que quina quantitat de vida i camins possibles sorgeixen des dels afectes. Voler uns espais lliures de lliure gaudi en l'oci implica moltes tasques productives, però sobretot en el procés que he viscut jo ha implicat conèixer-nos amb moltíssima gent del barri, parlar de vivències, passejar junts i juntes, intercanviar-nos telèfons, fer-nos amics i amigues. I per què no dir-ho? També és des dels afectes on es compliquen les coses. Als anys 20, cantants com Bessie Smith, Ma Rainey i altres grans del blues ho tenien claríssim quan cantaven davant de tota la seva comunitat sobre violència que patien dins les seves llars. El monstre del patriarcat se'l combat des de la complicitat de la comunitat. En aquests moments on tot trontolla, cal pensar si estem mirant massa fora per transformar valors i normes, ja que per fer canvis socials cal mirar també dins. Un moviment tan potent i transformador com el feminisme pot fer descobrir a molts i moltes un lloc des d'on expressar-se, un lloc que sembla que pertanys. I també pot passar que el moviment no sigui tan transformador si el que s'expressa i el que el motiva no vol pensar aquest com viure juntes. El com viure juntes és molest, és aprendre a discrepar, és mirar i revisar acords, és sumar. Fer en comunitat és prioritzar estratègies horitzontals, comptar amb tots i totes, mossegar-se les ungles i la llengua i esperar els ritmes de la gent. I comptar amb els propis, és aprendre i donar. Organitzar-se així és una revolució. I parafrasejant i canviant una frase del Comitè Invisible que penja d'una paret de l'Ateneu,
no és qüestió d'interpel·lar, sinó ser comunitat i des de l'efecte transformar. El discurs, aquesta, demano perdó. Poder la camisa. Merci Carla, merci Guille. I no em puc estar de dir que la Carla dins del marc d'això que explica... Bueno, no m'ho explicava dins del marc d'això, però en una altra conversa ens parlava de tota una història de gestió d'un conflicte amb un grup de noies a les festes del Poble Sec no fa gaire, i que té molta connexió també amb preocupacions que tenim a vegades nosaltres de com ens relacionem amb els artistes i establim diàlegs i tal. No sé, per donar-vos tema per la cervesa, que segur que no sabreu de què parlar. I arriba la intervenció més marciana, jo crec que no és cap insult, oi, que digui això, no? En aquest cas, és el Daniele Porretta, que és arquitecte i també és italià, no sé si és una informació important en aquest cas, i romà en concret, no... I li ha posat per títol a la seva intervenció Breve història d'una al·lucinació col·lectiva. Breve història d'una al·lucinació col·lectiva. Endavant, Daniel. Bueno, buenas tardes. Gracias por la invitación. Os voy a contar una pequeña historia que me tiene fascinado en lo que he estado dando vueltas en los últimos meses. Y es la historia de los canales de Marte. Y me gusta tanto que me estoy buscando todos los mapas de esos canales de Marte y hoy traigo uno que es de los años 30 y que encontré en un mercadillo. Si no sabéis nada de esa historia, os diré que... lo más interesante es que estos canales no existen. Y se trata de uno de estos errores, de estas equivocaciones que en la historia pasan, pero que tiene un impacto fundamental y muy profundo en nuestro imaginario colectivo y nuestra cultura. Esta historia empieza en Milán, Italia, 1877, época victoriana. Un tal Giovanni Schiaparelli, un astrónomo italiano, está estudiando Marte con su telescopio durante una de las oposiciones que pasan cada 26 meses, que es cuando Marte y la Tierra se acercan mucho. Ahora, en la época victoriana, cuando observabas Marte,
no había fotografía, entonces te tenías que fiar de lo que te decía el astrónomo. En el caso de Schiaparelli, que tenía una gran reputación, se creyó lo que él vio, que fueron manchas y líneas rectas. Cuando se tradujeron estas líneas rectas en mapas y en artículos, la traducción de estas líneas canali fue canals, que en inglés significa canalizaciones artificial. Desató la locura, porque esta se consideró una prueba de que había vida inteligente en Marte, además de megalópolis alienígenas en el cruce de estas líneas. Lo más interesante y lo más conmovedor de esa historia es que los hombres y las mujeres de la época victoriana vieron en Marte el futuro de la Tierra, porque Marte es un planeta que es mucho más antiguo de la Tierra. Los canales llevaban agua a estas megalópolis, el agua se estaba agotando y Marte era un planeta que se estaba muriendo, una civilización que se estaba muriendo. Se convirtió en el lugar de realización de pesadillas distópicas como la de la Guerra de los Mundos, pero también de utopías, de construcción de utopías de sociedades utópicas como la de Estrella Roja de Alexander Bogdanov. En último tiempo, sabéis que se han multiplicado las noticias sobre Marte, sabemos que hemos encontrado un lago de agua líquida, pero yo tengo una corazonada. Y es que volveremos a mirar Marte como lo hicimos hace 100 años, porque hay una clave que está en una de estas novelas, que es Marte Rojo, una novela de Kim Stanley Robinson. La tripulación de una nave está yendo a Marte, son los primeros colonos terrícolas que acabarán en Marte, y están hablando del asentamiento urbano, humano, de cómo construir las casas de los futuros marcianos. Yo soy arquitecto, siempre me fijo en casas y ciudades. Y están hablando de cómo lo harán. ¿Utilizarán la jerarquía que ha sido estudiada en la Tierra? ¿O como sugiere uno de los personajes, Arkady, por qué no utilizamos el círculo, unos espacios abiertos, diseñamos un lugar comunitario donde todos seamos iguales? El círculo es la figura espacial típica de la utopía. Arkady dice, hey, os he engañado, no voy a ir a Marte a hacer lo que me manden. Una vez llegado, haré lo que me da la gana. Y mi deseo es que dentro de unos años, cuando la tecnología lo permita y estemos rumbo a Marte, sigamos el consejo de Arkady. No tanto para realizar una utopía, que ya sabemos que las utopías acaban mal, más bien para pensar otra manera de hacer las cosas. Y muchas gracias.
Doncs ala, fins aquí el fòrum. Moltíssimes gràcies, Guille. Moltíssimes gràcies. Àlex, Toni, Fede, Júlia, Elsa, Carla, Daniele i Lucía. I moltes gràcies també, com hem dit ja, a l'Assemblea de Vallcarca i als vallcarquins i vallcarquines que ens han acollit molt bé. I espero que, si no coneixeu aquesta història, doncs us hagi fet alguna gràcia, si no la coneixeu ja, que aquí es pot ser vallcarquí i habitual del fòrum també. No, i res, l'any que ve en fem un altre, no sabem on ni tal, però com ha dit el Quim en abans, farem un altre fòrum raro dins del procés aquest de la cooperativa, que serà el 29 de novembre, i com que aquí tothom és molt ocupada i tal, si us ho voleu apuntar i guardar, no sabem, segur que serà molt interessant. No, el 29 de novembre hi haurà el fòrum aquest de la cooperativa, que no té nom, que estem dient. I, bueno, i en els agraïments també moltíssimes gràcies pues, a aquesta mateixa gent de la xarxa que hi ha a l'entorn d'indigestió, doncs, que abans quan estava muntant això hi havia una colla de gent per aquí i que el tema de so hem improvisat també molts suports i bueno, això existeix, que ho sapigueu. I res, el fòrum té aquesta part i després en té una altra que l'heu de programar vosaltres, que és el que fem a partir d'ara. I més minuts musicals. Podem menjar. Hi ha barra, que jo sabia un, però a més en aquesta barra podem menjar.